Aquí manen els rics i els poderosos. La vella i la bèstia. És el seu món, a anys llum del meu. Es diu Catherine. Des de l'instant que la vaig veure, la bellesa, la bondat i la valentia que té em van deixar captivat. Aleshores vaig saber, com ho sé ara, que em canviaria l'existència per sempre més. Ve d'un lloc recòndit, amagat sota els carrers de la ciutat. Oculta la cara a les mirades dels desconeguts, però no coneix ni l'odi ni el rancor. Aquí m'hi va dur per salvar-me la vida, i d'ençà d'aquell dia, per tot on vaig, m'acompanya en esperit. Tenim un vincle més fort que l'amistat o que l'amor. I encara que no puguem estar junts, res ni ningú d'aquest món no ens podrà separar. Captivitat. També tenia blaus a l'esquena. Per l'amor de Déu, ja ho fa 12 anys que som casats! Està bé. Faré cursar una ordre d'arrest contra aquest tal Albert i abans no agafi una altra trompa, d'acord? Ei, no te'n vagis. He de prendre una declaració. Tu i jo hem de parlar d'una cosa. Arribat aquest matí. Providence, a Rhode Island? El fiscal d'allà és molt amic de Moreno. Busca algú de fora de la fiscalia per dur la investigació de la violència domèstica. Va, obro. No ho entenc. Què és el que no entens? Tens un gran currículum i aquest home se'n refia molt d'en Moreno. Et vol allà, a Providence, d'aquí a 8 dies. Home, és un honor, però... no sé, així, de la nit al dia... Les coses importants sempre venen de sobte.
No es tracta d'un simple ascens, sinó d'un salt decisiu a la teva carrera professional. Llegeix la descripció de la feina. Ho coordinaries tot, des de les assessories fins a les compareixences als tribunals. Ni fet a mida, Chandler. Jo? I no parlem d'un sou d'un 50% més, com a mínim. Cosa que en el teu cas ja sé que no té gaire importància. Però a mi em faria molt content. Escolta, ningú valora tant com jo la feina que has fet en aquesta fiscalia, però no ens enganyem. Tu aquí hi ets una empleada més, anònima i mal pagada. Deixa-m'ho rumiar. D'acord, però voldríem tenir la contesta demà. Demà, dius? Mira, Kathy, no diguis que no a una feina d'aquest tipus, perquè no es tornarà a presentar, no com aquesta. I si es presenta, no serà fins d'aquí a molt temps. Doncs la veritat, si vols que t'ho digui, trobo que ho hauríem de celebrar en un restaurant francès amb una ampolla de Dom Perignon en comptes d'acompanyar aquest gran debat amb un parell de Pepsi-Coles de règim. No ho sé, Adi, però és que... és tan complicat. Ah, sí? Deixar el bufet del meu pare va ser fàcil. No sé, ho veia clar. Però ara és diferent. Ja has fet la llista? Quina llista? Sí, dona, la llista personal on hi apuntes tots els pros i els contres. M'ho va ensenyar el meu psiquiatre. I funciona? A $70 la consulta només faltaria. Bromes a part. Sabem d'entrada que la feina et convé. Per tant, el que hem de sospesar és l'aspecte emocional i romàntic de la qüestió. I quin és? No ens enganyem, tot i tenim 8 milions d'habitants, Nova York és una ciutat molt solitària. Qui sap, potser canviar de ciutat et provaria. Seria una ocasió per conèixer algú interessant. Qui sap? No, mira, escolta, ja et diré el que has de fer. Deixa passar un parell de dies i llavors ho veuràs més clar. En Moreno vol la contesta demà mateix. Encara sort que t'hi deixen dormir. Quin compromís, eh? Si vols, conec una astròloga. Has sentit a parlar de Madame Xeronova? Diria que no, Edi. Si decideixo anar-me'n, et trobaré a faltar. Ja ho sé. Qui més trobaràs que et faci tota la feina? Aquesta és la millor. És extraordinari, eh? No tens res més? No et deus pas esperar que em presenti el degà de la facultat amb això, Edward? Una subvenció? Un equip de recerca? Per què? Pel nostre monstre particular, home. No veus que se m'enriuria la cara? No demano pas cap beca. Ja ho sé que no. Només demano una setmana, potser dues. Sense moure'm d'aquí. Em sap greu. Però si n'has vist la prova! 4 segons d'un enregistrament i unes ampliacions que no demostren res. Jo hi era, l'Ellen. El vaig veure jo mateix. Li vaig veure la cara. Perds el temps imaginant coses. Almenys no amago el cap sota l'ala. Perdona'm, no ho volia dir. Si treballes aquí és sobretot per una consideració que té la universitat. La universitat està en deute amb mi. Nosaltres no sabem res. No has publicat un article des de fa segles. Et fas llàstima a tu mateix. Per què un altre es va posar una medalla per una feina que havies fet tu fa més de 15 anys? M'ho va robar. Em sap greu, Edward, però ja has passat a la història.
Sembles un àngel, vista des d'aquí. Et volia veure. He de decidir una cosa. I has d'ajudar-me. M'han ofert una altra feina. Una de molt més bona. Amb més responsabilitat. I podria fer servir els meus coneixements i ajudar la gent més del que ho puc fer actualment. Però voldria dir anar-me'n de Nova York. I on te n'aniries? A Providence, a Rhode Island. Providència. Vol dir que passa allò que estava escrit. Oh, no ho sé pas, què pot passar. Vincent, t'estimo amb tota la meva ànima. Però una part de mi no és feliç. I tots dos sabem per què. Doncs així no pots triar. Sí que puc. Per això he vingut. No has arribat pas tan lluny per deixar-ho córrer tot, ara. Si he arribat tan lluny ha estat gràcies a tu. No et vull perdre de cap manera. A fora dels túnels, a fora d'aquesta ciutat, hi ha un món de possibilitats, de meravelles, de moltes coses que estan per fer. Són coses que no m'havia ni imaginat abans d'entrar tu en la meva vida. Catherine, no ho entens. Te n'has d'anar. Has de veure i has de fer tot allò que està escrit que has de fer. Per mi, per tots dos. Llavors, estaré de debò amb tu. Endavant. Noia, quina bona cara. Doncs tu, déu-n'hi-do, també. Pel cas Albert, i tant si t'ho creus com si no, té una defensa molt dura de pelar, però el guanyarem. Ja ho fèiem un bon equip, oi? Me'n vaig a Providence, jo. Què tens? No ho sé, en el fons em devia esperar que diguessis que no. Però si ahir em vas dir que... Sí, no cal pas que m'ho recordis. Ho mantinc. Però no m'entusiasma que te'n vagis. Gràcies, Jo. Gràcies per tot. No t'equivoques pas, noia, però...
Et trobaré a faltar. Vincent, ara pateixes molt, però a poc patiràs menys. I al final no patiràs, t'ho prometo. Me l'he de treure del cap, vols dir? Esborrar-ne el record? Abans de la Catherine, la meva vida era diferent. M'ha canviat. Per sempre. Tens raó. Doncs accepta que has canviat. Aprèn alguna cosa. No la privis de seguir el seu camí. Vincent. És pel teu bé. Això només són paraules, pare. Ombres de sentiments. No em serveixen de consol. Vincent. Endavant. Professor Hughes. Sí? Em dic Jonathan Gould. Sóc alumne de postgrau. Aquest semestre em toca el seu departament. Digui, què vol? Pot comptar amb mi, professor. Jo hi era ahir, al seu despatx. Havia vingut a deixar un treball. En l'Alan Quinn és estúpid. Li fa res que segui? No, no, segui. I què li interessa exactament d'aquest assumpte? La veritat. L'únic que m'interessa és descobrir la veritat. Això és una abstracció. Sí, però aquest animal no és pas abstracte. És veritat que existeix, eh? Li agraeixo l'entusiasme, senyor Gould. Jo abans també pensava així, cregui'm. Segurament abans de néixer vostè. Però ara penso que el més prudent seria deixar-ho córrer. No, no ho puc deixar córrer. Pensi en el que va veure i en el que implicaria. Jo em vaig espatllar del tot la meva pobra carrera. Cregui'm, vostè és jove. No faci els mateixos errors que jo. Ja veig que perdo el temps. No ho entén. No tenim cap suport, cap subvenció. Amb tots els respectes, professor, sí que ho entenc. Per això he vingut. Seguim-lo.
llums. Per la Catherine. Amb les lleugeres ales de l'amor vaig travessar aquestes parets, perquè cap mur de pedra no pot empresonar l'amor. Vincent. On és en Vincent? Ha desaparegut. Se'n va anar abans d'ahir la nit i no ha tornat. Sí que hi ves, però el vaig veure. Ja ho sé. Té idea d'on pot haver anat? No, no em faria patir mai, perquè sí. L'hem buscat per tot i aquí baix no hi és. En Vincent, la vostra conversa el va afectar molt. Per què me'n penso anar? Vam quedar que era el més convenient per tots dos. Abans em pensava que ho veia clar. Però ara ja no. Hem de trobar en Vincent. De seguida. Què podem fer? Els nostres amics de dalt busquen per la ciutat. Fora d'això. Ja no ho sé. Per què m'ha fet avisar? Perquè sé que te l'estimes. Comença a passar l'efecte del tranquil·litzant. Les pulsacions es mantenen constants. 21 per minut. Sembla mentida. I els pulmons també són tan potents. I la sang té un nivell tan alt d'oxigenació. És un miracle. No m'ho hauria imaginat mai. I l'hem vist córrer, Jonathan. Locomoció bipedal completa. Només pot voler dir una cosa. Què és humà? Creu que és humà? S'aguanta dret, va vestit. Què més se'n pot deduir, si no? Ullals inferiors de grans dimensions, musculatura exagerada, pilositat per tota la cara i el cos. Un animal. Amb trets antropomòrfics. Encara que tingués raó, li hauríem de fer una anàlisi cel·lular completa per determinar el codi ADN. I aquí no tenim l'equip necessari per fer-ho. No ens fa falta, de moment. Primer, li farem totes les proves preliminars. Compilarem tota la informació possible. Per què esperar? Per què no el fem públic avui mateix, aquest descobriment? Demà tindríem als nostres peus tota la comunitat científica. No em puc arriscar. Però quin risc hi ha? Jonathan, que no ho entens. Tornaria a passar. Se l'emportaria.
i em robarien la feina. El resultat de la meva recerca. Com l'altra vegada. És nostre, professor. I nosaltres decidirem què en volem fer. No perdi de vista. Et dic que ha parlat. Ha dit un nom de dona, Catherine. Deu ser per mimetisme. Devia sentir el nom en algun lloc i ha après a reproduir-lo. Però les zones corticals del cervell les té prou desenvolupades per poder parlar. Si és tal com vostè diu, com és que ara no parla i em fa sortir de dubtes? Està desorientat. I és perillós. No coneixem la força que té. No. L'hem de mantenir sedat. És intel·ligent, Jonathan. Vostè s'ho imagina. No en sabem res. No és el que et penses, creu-me. Què n'haig de pensar, doncs, que ha caigut del cel? Jonathan. Ja ho veu, si és intel·ligent. Canvi de plans? Diguem que m'hi he repensat. He pensat, i passaràs plegant de la feina. Així ho podràs saber de primera mà i no t'hauràs de refiar de les males llengües.
Doncs mira, encara sóc aquí. Sí, prou que ho veig. Vols un cafè? Acabo de fer una cafetera. Sí, gràcies. Mentre sigui cafè, cafè. El descafeïnat em posa nerviosa. I qui és aquest Vincent? Un amic. I té a veure aquest amic amb aquest canvi de plans? Diguem que sí. Vols que en parlem? Més aviat no. Una àvia veu com capturen un monstre. Ei, escolta, no m'interpretis malament ara. Si compro aquest diari és per la meva tia, que no pot seguir les sèries de televisió. És una mica sorda. No puc creure que sigui tan ingenu, professor. Què vols dir? Quan hàgim enllestit la recerca i els articles s'hagin publicat, què creu que passarà? No ho permetré. No ho podem evitar. Quan em vas venir a veure, em vas dir que l'únic que t'interessava era descobrir la veritat. Exacte. Doncs aquí la tens. Per què t'obstines a pervertir-la i degradar-la? La veritat no s'ha d'acaparar com si fos un secret. Ni tampoc s'ha de distorsionar. Sí, és un fenomen extraordinari i s'ha de donar a conèixer. Però primer hem de saber perfectament amb què ens les sabem. Ho vols saber amb què ens les sabem? Amb un ésser monstruós. Un accident genètic. Que no ha vist de què era capaç. L'has provocat. De debò n'està convençut que té consciència, oi? Doncs pel seu bé, tant de bo s'equivoqui. Tant de bo sigui imbècil. Perquè tant si ens agrada com si no, el món el convertirà en un número de circ. On va, Jonathan? Vostè i jo vam fer un tracte, professor. I ara és hora de complir-lo. Sisplau! Deixi'm passar, Hughes. No t'ho permetré. Doncs pregunta-ho al porter. I és clar que t'ho dirà, home. Si li ensenyes dos bitllets dels grossos, t'explicarà el que sigui. Dispensi. Vostè és el senyor Trask? Per servir-la? Em dic Catherine Challard, de la Fiscalia de Districte. Parli amb el meu advocat, però a mi no m'atabali. Què tinc fet? Un moment, no ho entén. No es tracta de res d'això. Què passa? És veritat. Si aquí ho diu és que ho deu ser, no creu? Senyoreta Challard, d'acord que no som el New York Times, però som un diari. No sé si sap que aquest matí el zoològic del Bronx, un orangutan ha salvat el seu guardià d'escanyar-se amb un entrepà aplicant-li la maniobra de Heimlich. I on li sembla a vostè que ho pot haver pres, això, aquest animal? A la televisió. És la veritat. Tota la veritat i res més que la veritat. Vostè se la va creure, aquesta tal Anna Lounge de qui parla? La meva feina és creure-me-la. Se la va creure o no? La conec força bé, aquesta senyora. És el que en podríem dir tafanera, però no diu mentides. I he de parlar. És millor que les pel·lícules. Se'n faria creus de les coses que es poden arribar a veure.
Si es té paciència, naturalment. Si no, que li diguin al Winnie. Oi, Winnie? Amb això, des d'aquí es pot dominar tot el parc. Gent de tota mena, no es pensi. I d'aquí estant me la miro. Ja ho veurà. Provi-ho vostè mateixa. No, gràcies. Sí, dona. Sap que una vegada vaig arribar a veure la Greta Garbo? Es passejava per la... Senyora Laus, m'ha d'explicar què va veure aquella nit. La nit? També me'l miro al parc durant la nit. Quan els sorolls dormen com la canalla. I al carrer es van encenent els llums. I els fills de la foscor surten a fora. Senyora Laus, faci memòria. Què va veure? Dos homes que corrien i els seguia una furgoneta amb els llums encesos de pressa. I llavors van baixar cap al túnel i aquell home es va girar. I jo li vaig veure la fesomia. Una cara horrible, com d'animal. Però feia una pena. I amb aquestes que arriba l'altre home, el que duia la furgoneta. I llavors... Llavors què? Li va disparar. Li va disparar. Em pot dir on va ser? Allà. Gràcies. Oi que ens tornarà a venir a veure quan tingui un altre moment? Parla. Sisplau. En saps, jo t'he sentit. L'únic que vull és poder-te ajudar. Doncs deixa'm anar. Així pots parlar. I pots entendre el que jo dic. Sí. Per què t'has negat a parlar davant d'en Gou? L'altre home em vol mal. I parlar fora inútil. Jo no, que no et vull mal. M'has de creure. Tens nom? Vincent. Vincent. Jo em dic Hughes. Tinc tantes preguntes per fer-te. Vas pronunciar un nom, Catherine. Qui és la Catherine? Ho és tot. Però només viu
en el meu cor. És com tu, de la teva espècie? No hi ha ningú com jo. Vincent. Què ets tu? Només sóc el que sóc. Si em punxeu, em surt sang. Si em pegueu, m'hi tornaré. I si em teniu encadenat, em moriré. Mira'm. No sé què fer. Deixa'm anar. No puc. No pas de moment. Encara tinc tantes preguntes sense resposta. Hughes. Em moro. Deixi'm tranquil. Professor Hughes? Qui hi ha? Em dic Catherine Chandler. Voldria parlar amb vostè. Catherine. Gràcies. Què se li ofereix? N'he investigat els números de sèrie i m'han portat fins aquí, a la universitat. Fins a arribar a vostè. És aquí, oi? Encara és viu. Ha parlat de vostè. Oh, deixi'm el veure. Perdoni, però no puc. Sisplau. Necessito temps. Tot ha vingut tant de cop que no... M'hi jugo molt més que no es pensa. No. L'únic que importa és en Vincent. Si ha parlat, estic segura que ho pot entendre. La meva carrera, la meva reputació, el respecte dels col·legues... Vol dir que tot això compensa el que ell deu estar passant? Encara queda molt per descobrir moltes coses que no sabem. Qui li dona dret a fer això? És massa tard. Que no ho entén. Ja l'ha vist una altra persona. Professor Hughes, no sé com explicar-li perquè ho entengui. No ho entenc ni jo mateixa. Però Vincent i jo estem units. Ell és part de mi. Jo el conec i sé que sigui el que sigui. Té tot allò de bo i de noble que pugui distingir un ser humà. I si li pren la llibertat, el privarà precisament de la condició que el fa més humà. Vincent. Deixa'l sortir d'aquí. De pressa. On se l'endurà? Ell no es mou d'aquí. Doni'm la clau. No. Doni'm la clau. No. Doni'm la clau. No. Doni'm la... Vols fer el favor d'escoltar-me? Hem anat massa lluny, Hughes. Vostè com jo. No ho entens. Doni'm la clau. Doni'm la clau. Ah. Ho sento, Jonathan, però això no ho puc permetre. Amb el que sabe mare, no ho puc permetre. Ho has d'entendre. No tenim cap dret a... Ah! Thank you.
Però com et podria oblidar? Per quin poder? Ni en la fracció més mínima d'una hora, res d'aquest món no m'ha pogut encegar prou per oblidar la meva pèrdua més dolorosa. El teu record era el pitjor turment que mai la pena m'ha pogut infligir. Fora d'un, un de sol, que era el dolor d'haver perdut aquell tresor més preat que el meu cor posseïa. I de saber del cert que ni el present ni els anys futurs no em tornaran. La visió d'aquell rostre que he estimat.